Després de presentar-se a Fitur, l'Ametlla de Mar, l'Ampolla, la Ràpita i Alcanar han donat a conèixer al territori la iniciativa que els ha unit per potenciar la galera. Les primeres jornades dedicades a aquest producte comptaran amb la tasca de 52 restaurants entre els 4 municipis que des del 14 de febrer al 9 de març oferiran menús amb la galera com a element principal. En la presentació duta a terme sota el paraigua de la Diputació de Tarragona, tant alcaldes com ens supracomarcal han remarcat la importància del treball conjunt en aquestes promocions. Per anar tots plegats, el primer que hem de fer és creure en nosaltres mateixos, en els nostres productors, en els pescadors sobretot, en el nostre producte, en els restauradors, que se'ls ha de fer un monument perquè en els moments actuals estan mantenint un nivell de qualitat extraordinari i la galera és un dels productes estrella de la nostra mar. Quan diem 52 restaurants de 4 municipis, estem parlant d'una autèntica potència gastronòmica. Això no és comú, no és freqüent. La unitat, però també la qualitat d'aquests restaurants. Qui no es veu en cor de poder fer una iniciativa com aquesta no s'hi apunta. Quan no s'hi apunta és que té l'audàcia suficient per a poder posar a disposició del client un producte realment elaborat, a més de les seves qualitats intrínseques, com s'ha destacat abans. Una unió que es dona al voltant d'un producte que ha patit un canvi de valoració molt gran en els últims anys i que ara comença a recuperar importància, com la galera, una mostra de qualitat de la gastronomia de les comarques ebrenques. Molta gent no coneix aquest producte elaborat. Els restauradors sí, els pescadors també, i molta gent que hem estat vinculats a la mar, moltíssim. Però és un producte que avui s'està valoritzant, un producte d'un valor nutritiu molt alt i que cada vegada les cofradies, i així ens ho fan arribar, va pujant de preu. La iniciativa conjunta naix amb voluntat de continuïtat i no descarta en futures edicions sumar altres municipis que també promocionen les galeres, com pot ser Cambrils.